Hola, com esteu? Espero que tots bé i que les vostres famílies també. Bé, avui farem un treball de braços amb la pica o pal d'escombra que teniu per casa. Sí? Vinga, doncs comencem. Primer farem un treball de bíceps, col·locarem els palmells de la mà mirant al sostre i agafarem el pal. Des d'aquí, colzes enganxats a la cintura i pujaré els dos braços alhora molt lent i baixaré ràpid. Pujo lent i baixo ràpid. Sí, em poso un momentet de costat, que si ho veieu millor. Molt bé, una variant d'aquest exercici seria fer-lo al revés. Ara pujaré ràpid i baixaré lent en 3 temps. Pujo en un temps i baixo en 3. Sí, fem diverses repeticions. Molt bé, tercera variant. Em quedo amb els colzes flexionats aquí a 90 graus. Des d'aquí faré repeticions curtetes i ràpides durant 30 segons com a mínim, un minutet com a màxim. Des d'aquí. Sí, ràpides i curtetes. Es nota, Molt bé, passarem al segon exercici, que serà el rem. Per això agafaré el pal al revés, amb els palmells de la mà cap a baix. Des d'aquí inclinaré el meu cos una miqueta al davant amb els genolls flexionats i pujaré lent i baixaré ràpid. Amb aquest exercici treballem bíceps, tríceps i també l'esquena. Pujo en 3 temps i baixo en un temps. Molt bé, segona variant, fer el contrari. Ara, pujo en un temps i baixo en 3 temps. Això seria el rem. I tercera variant, repeticions ràpides i curtes entre 30 segons i un minut. Des d'aquí, repeticions curtetes i ràpides. Com anem bé? Vinga, passem al tercer exercici per treballar les espatlles. Des d'aquí, mans més separades, palmell de la mà cap a baix, i agafarem el pal en aquesta posició. Espatlles alineades amb els colzes i la mà es projecta cap al davant a partir del colze. Des d'aquí, mateixa dinàmica que estem fent amb els altres exercicis. Pujo lent, baixo ràpid, pujo lent, baixo ràpid. Sí? Molt bé, segona variant, al contrari. Des d'aquí, pujo ràpid en un temps i baixo lent en 3 temps. Pujo ràpid en un temps i baixo en 3, molt a poc. Aquí, mentre fem les repeticions, no vaig baixant els meus colzes, Sempre des d'aquí. Molt bé, i tercera variant, repeticions ràpides i curtes. Des d'aquesta posició, cap enrere. Sí, mantenim 30 segons o 60, sense baixar els colzes, Estic aquí. Molt bé, anem per l'últim exercici, farem un treball de tríceps. Per això agafaré el pal amb les mans una miqueta més juntes. Des d'aquí, braços estirats i igual baixaré lent i pujaré ràpid. Baixo lent i pujo ràpid.
No estic fent un moviment des dels colzes. Des d'aquí baixo lent i pujo ràpid. Molt bé, segona variant, al contrari. Baixo ràpid i pujo lent. Em poso un momentet d'esquenes. Molt bé, i tercera i última variant. Repeticions ràpides i curtes des d'aquí, durant 30 segons o un minut màxim. Sí? Molt bé, doncs aquests serien els exercicis de braços proposats per avui. Vinga, a practicar-los. Gràcies pel vostre temps, que vagi bé.